Any especial per la Moixiganga de Tarragona, que està d'aniversari. L'entitat fa 25 anys de la seva recuperació i per celebrar-ho ha organitzat diferents actes, entre ells una ruta per les capelles votives de la Tarragona antiga. Tot i que algunes compten amb segles d'antiguitat, és cert que a la ciutat encara es mantenen 14 de les capelles votives que van arribar a existir. La majoria d'aquestes es troben a la part alta en forma de fornícules, ceràmiques o rajoles. Les capelles que s'han triat són les que s'ha pogut documentar que són antigues. Antigues, dins totes es troben dintre de la part alta de Tarragona i són escollides precisament per la seva antiguitat, perquè han sigut mostra de la fe, de l'advocació de diversos gremis al llarg dels segles. Aquestes capelles estan classificades al catàleg de béns a protegir de l'Ajuntament de Tarragona. Ara bé, la conservació d'aquestes al llarg de tots aquests anys s'ha degut a confraries, veïns, devots i entitats. Ara, i a través de la iniciativa de la Moixiganga, es vol donar a conèixer la seva història. L'entitat clourà els seus actes d'aniversari el dia 22 amb l'estrena dels nous vestits i la representació completa després de la cercavila.